Em dic Judit i avui us faré unes recomanacions d'uns llibres que bueno, a mi m'agraden perquè m'agrada molt llegir i en aquest temps que he anat a la biblioteca pues, m'han agradat bastant. Bueno, molt. Primer començo en aquest, que és de Naruto. ¿Vale? Naruto és aquest personatge que surt aquí a la portada. ¿Vale? I és un ninja que va... primer és un nen que se fa ninja i va lluitant per salvar la seva vila. I bueno, tenen moltes aventures i hi ha diversos llibres, no sol ja aquest. Hi ha l'1, el 2 i el 7 i més, diria jo. També els Futbolíssims, que és una col·lecció de llibres també com Naruto, i hi ha diversos. No sol ja aquest, hi ha uns quants. Aquest és el número 2, ¿vale? El misteri dels set cols en pròpia, que com sabeu, com podeu veure per això, doncs són misteris que resolen un grup d'amics que juguen a futbol també. També tinc el diari d'una penjada, que bueno, és aquesta nena, que això és com el seu diari, te va explicant tot el que li passa, i bueno, li passaran coses un cop estranyes, i... t'explica totes les aventures que té, ja està nena a l'institut i t'ho explica tot. Que també és molt entretingut i és molt xulo. També tinc bueno, la Thea Stilton, ¿vale? Que bueno, són aquest grup d'amigues que van viatjant, també aquí hi ha una mica d'introducció de les que són i també està molt xulo. També resolen misteris i el Jerónimo Stilton, que és aquest d'aquí, pues, bueno, també és un periodista que resol misteris i a mi m'agradava molt. M'agradava molt quan era més petita i encara està bé. I bueno, aquests són tots i ja està. Adeu. Hola, em dic Inés, tinc 11 anys, soc de CC i avui recomanaré un llibre que es diu El diario de Greg, Atrapados en la nieve. Bueno, des que vaig vindre al col·legi, a mi m'agrada molt anar a la biblioteca i cada vegada que vaig m'agafo un llibre del diari de Greg. Aquest, com he dit abans, es diu Diario de Greg Atrapados en la nieve. Va d'un nen que li passen coses dolentes, però a vegades són molt gracioses. Bueno, si us ha agradat, espero que llegeixis algun d'aquests. Adeu.